Us presentem el batxillerat escènic de l'Institut Ramon Berenguer IV, on per nosaltres el més important és el vincle entre l'aprenentatge d'aquesta etapa i l'emoció. Treballem en l'emoció per fixar coneixements i perquè sabem que és una forma molt estimulant de que vosaltres visqueu durant aquests 2 anys de batxillerat. Per nosaltres és molt important això, el grup, la força del grup. Entendre que vosaltres sou l'eix central d'aquesta etapa, que teniu moltes ganes d'expressar, que teniu molta potència, que teniu moltes coses a dir i per això per nosaltres això és fonamental. T'interessarà? Sí. Ets una persona apassionada pels fonaments artístics, per l'expressió, per la creativitat, sense tenir necessàriament un perfil d'intèrpret, no passa res, comencem des de zero. Simplement el que volem és la sensibilitat, les ganes, l'empenta de voler endinsar-te en aquest àmbit escènic de la dansa, del cant, de la música, del teatre, però també de la comunicació, perquè treballarem molt l'expressivitat i la comunicació i també el fet audiovisual. Sense deixar de banda tot el que envolta el món de l'art, que també és la gestió cultural i l'animació cultural i social. Tot i així, també hi ha altres àmbits on és un valor afegit tota la creativitat i el fet artístic que et pot aportar aquest batxillerat. Què volem? Volem treure el millor de tu durant aquests 2 anys. Volem potenciar el teu univers creatiu i l'intèrpret que portes a dins, que tots portem a dins. I per això ho impartim, aquest batxillerat, amb professionals en actiu de les arts escèniques, alguns d'ells formats en l'Institut del Teatre, com és el meu cas, que vaig estudiar Direcció i Dramatúrgia a l'Institut del Teatre. El nostre enfocament d'aquest batxillerat serà molt vivencial, molt pràctic, amb una formació totalment integral per tocar tots els àmbits des de la teatre, la dansa, la música, la màgia, els audiovisuals. Treballarem molt des del grup, dinàmiques de grup, i molt des de l'autoconeixement, que creiem que és la millor manera de créixer i d'aprendre, i des de l'empatia, sobretot perquè estem parlant de matèria molt sensible, la de l'art, i nosaltres això ho respectem moltíssim. Treballarem des de vosaltres, escoltant-vos, mirant-vos als ulls i sobretot acompanyant-vos en ampliar els vostres horitzons formatius. Per situar-vos una mica, tenim les matèries de primer de batxillerat escènic, que són les comunes de català, castellà, anglès, TMC, educació física i filosofia, i les de modalitat, que són fonaments de les arts, u, cultura audiovisual, i les més específiques, que són anatomia aplicada i llenguatge i pràctica musical. Anatomia aplicada seria teatre físic, cos i moviment a escena, on treballarem tots aquests ítems que aquí us indiquem, que és el moviment, la interpretació, la representació escènica, i després el llenguatge i pràctica musical, com ara veieu un petit fragment. Com us deia, aquesta altra matèria és llenguatge i pràctica musical, que és la de la vessant més de la música. Música escena, com heu pogut veure en les imatges, on treballarem el llenguatge musical, el repertori musical, cantarem tots junts i on interpretarem la música. Aquestes dues matèries més específiques, la que hem vist abans d'anatomia aplicada, que és teatre físic, i aquesta de música, són 4 hores setmanals cadascuna. La suma de les dues són 8 hores, això vol dir que cada dia treballareu 1 o 2 hores en allò que realment us apassiona, que és el món de les arts escèniques. I això ho vinculem en el projecte. Per nosaltres el projecte és molt important perquè és una forma de treballar competencialment des del batxillerat i és que teniu l'oportunitat de poder presentar tota la feina i el treball que estem fent a les aules en un gran teatre com és el Teatre Sagarra. A primer el que fem és treballar una creació col·lectiva on cadascú de vosaltres acabarà escrivint el text. I parlem molt des de vosaltres, perquè confiem en aquesta creativitat i univers creatiu de cadascú de vosaltres. Això ens està portant molts reconeixements, com per exemple els Premis Buero, que ja des de fa 3 o 4 anys ens estan reconeixent amb la millor creació col·lectiva de Catalunya.
i n'estem molt orgullosos i és un estímul també pels alumnes per treballar-hi. Veieu aquí un altre petit fragment d'un altre espectacle de creació col·lectiva que vam fer també vam estrenar al Teatre Sagarra i es titulava Utopia aquest. Creiem també en que vosaltres sou la nova generació que heu de canviar el món i per això treballem des de la vostra visió d'un món millor. Un altre petit fragment d'un altre espectacle. Som el sexe dèbil. Estem dèbils. Estàs acolgut. Estàs acolgut. Estàs acolgut. Estàs acolgut. Cuida la casa dels nens. Curem un 25% que els homes. En els nostres fem sense de comunicació i un 26%. I per aquí, el 90% és transfer sexual. Veieu que treballem molt, molt en grup, perquè creiem en el que dèiem abans, en la força del grup. Situem-nos ara, passem del primer de batxillerat i perquè també us sapigueu què ens trobem a segon de batxillerat. Doncs tenim les matèries comunes, que són català, castellà, anglès, filosofia i història, i les de modalitat, que són la continuació de les anteriors, que és Fonaments de les Arts 2, Cultura Audiovisual i Arts Escèniques i Història de la Música. A Arts Escèniques el que fem és desenvolupar el que ja havíem començat en matèria d'anatomia aplicada a primer, i anem més enllà. Aquí ens centrem en la construcció de personatges, en la representació, en l'aprofundiment de la interpretació i en el treball i gestió de les emocions a escena. I a Història de la Música i la Dansa el que fem és fem un viatge a través de la millor música que ha existit a la història, passant per totes les èpoques més significatives, i també fem repertori musical i tècnica de cant. Veieu un petit fragment del que treballem perquè us feu una idea? Molt bé, i també ho vinculem tot al projecte de segon de batxillerat, que en aquest cas ja no és una creació col·lectiva, sinó una adaptació d'una obra de teatre des del punt de vista dels joves que sou vosaltres. En aquest cas vam fer un espectacle el curs passat, que és Sant al País de les Meravelles, que va tenir molt, molt bona acollida, molt reconeixement i pels alumnes va ser molt important. Veiem aquí un petit, petit fragment. No, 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 no,
Bueno, en aquest cas el que volíem és fer una adaptació compromesa i parlàvem també dels refugiats i de tot aquest món que ens va sensibilitzar a tots molt. Què tenim també que amplia i enriqueix la nostra formació? Doncs la formació amb artistes professionals, perquè creiem que nosaltres som l'eix i els portadors de la vostra formació i us acompanyem durant tot el curs, però també intentem posar-vos en contacte amb altres artistes professionals per enriquir-vos encara més. Per exemple, hem tingut Brodas Bros, hem tingut a la Sol Pico, que és una coreògrafa, Àngels Guanyalons, una actriu de teatre musical, el Roberto G. Alonso, un altre coreògraf, l'Aiva Fernández, una caracteritzadora, Anna Pérez i Guillem Sirera, també coreògrafs, treballem molt en coreògrafs, l'Albert Ubach en un monogràfic que vam tenir de circ, i també vam tenir un monogràfic amb Iceberg Digital Studio d'arts digitals, també per com la nova tecnologia s'està cada cop endinsant més en el món de les arts. Aquí veu unes imatges de com hem treballat amb ells. A vegades treballem amb monogràfics de 4, de 5 sessions, a vegades només dues, depèn de cada cas, però cada any, cada curs, tenim la presència d'artistes a l'aula. O nosaltres també anem a formar-nos a fora. En aquest cas, el workshop Campus d'Hivern dels Premis Güero, on participem cada any, durant una jornada, tot el dia, doncs tenim l'oportunitat de fer uns workshops amb diferents actors, actrius, coreògrafs, que també ens aporten moltíssim. I també, per exemple, a Òlia, una escola on cada any també fem una sessió, un workshop, on també ens permet conèixer alguns monogràfics especialitzats en arts escèniques. Què fem també? Evidentment, per conèixer aquest món, sortim al teatre i hem anat al Mercat de les Flors, a veure Mare Mar i altres tipus d'espectacles que, a més, normalment tenim la sort de conèixer algun dels intèrprets que ens permet, a l'acabar l'espectacle, parlar amb ells directament i conèixer més de prop el que estan fent a escena. Cada any també fem una sortida al Liceu perquè jo treballo allà com a director d'escena i cada any anem de forma més gratuïta a veure una de les òperes de la sala gran del Gran Teatre del Liceu. També el que intentem és buscar col·laboracions professionals perquè vosaltres com a alumnes pugueu participar d'espectacles professionals. En aquest cas, anualment hi ha la Quinzenal Metropolitana de Dansa, on es fa una selecció dels nostres alumnes que també hi participen. I també l'altre exemple és que al Teatre Nacional de Catalunya es va fer una convocatòria l'any passat i 4 dels nostres alumnes van poder participar en un espectacle professional que va ser molt, molt, molt reconegut. Què fem també? Doncs fem gires. Tots els espectacles que anem preparant al llarg del curs els fem a diferents indrets. Per exemple, cada any participem en el certamen anual de lectura en veu alta a la Casa del Mar a Barcelona, a la Fira de Badalona d'Educació, sempre participem activament i fem un espectacle per tothom, perquè sabem que hi ha molts alumnes de Badalona que estan interessats en el batxillerat escènic de Santa Coloma. De fet, la meitat dels alumnes són de Badalona. I també ens agrada molt participar a la festa major del barri on està el nostre institut, Ramon Berenguer, a la Serra de la Marina, fent una actuació especial allà. També un altre dels events que cada any organitzem és el Dia Mundial del Teatre a la ciutat de Santa Coloma, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Santa Coloma, i el que fem és fer un macroespectacle de carrer amb la participació d'escoles, instituts, companyies de teatre de la ciutat, veïns i veïnes, i tots fem un macroespectacle i llegim el manifest del teatre anual. Per nosaltres també és molt important el compromís comunitari, i el que fem és participar en l'event anual, que és molt important per l'Institut, que és el Dia de la Plantada, on és una jornada on el que es fa és revitalitzar la Serra de la Marina i es planten diferents arbres i plantes. Nosaltres hi participem i fem també un espectacle durant aquesta jornada. I també el que fem, que és molt bonic, és la setmana anterior, per sensibilitzar tota la ciutat, el que fem és una gira a diferents escoles de primària, on portem un petit espectacle als alumnes de primària i després fem un col·loqui amb ells per sensibilitzar i per parlar del nostre respecte per la natura. El compromís no només és en el nostre entorn, sinó també un compromís social que va més enllà. En aquest cas, l'espectacle de Xan, el País de les Meravelles, vam poder convidar a Open Arms
Perquè si parlàvem dels refugiats vam creure convenient que volíem aportar el nostre granet de sorra i vam aconseguir recaptar 755 euros per Open Arms i això ens omple d'orgull. També hem participat en altres iniciatives de compromís social, com en Bigote de Gato, que és un col·lectiu de teatre del Brasil, i també en un grup de teatre de Síria que ens van venir a visitar i vam compartir coneixements amb ells. També enguany hem participat en un projecte europeu que es diu Teen Ambassadors Across Europe, amb diferents festivals importants de teatre per joves d'Europa. Treballem conjuntament per millorar aquesta visió del teatre per joves. I en aquest cas vam fer una trobada a la Caixa, a la Fundació La Caixa, Caixa Fòrum, on hi havia, on estàvem nosaltres com a alumnes i diferents directors dels teatres més importants de Catalunya, el Teatre Lliure, el Teatre Nacional, el Festival Grec i altres, on vam posar en comú com els joves veieu el món del teatre i de les arts escèniques i com també els que dirigeixen el teatre us escoltaven per també sumar el vostre punt de vista i així també enriquir-se amb vosaltres. Afortunadament, el nostre treball s'ha vist recompensat al llarg d'aquests anys en diferents reconeixements i premis dels Premis Buero, sobretot per la creació col·lectiva, per aquest lema que nosaltres tenim de creure en vosaltres i d'escriure en vosaltres els textos. I aquí podeu veure alguns exemples dels diplomes que hem guanyat. Aquesta és la gala dels premis on anem a recollir any rere any, per ara, tenim aquesta sort, els premis. Això és un estímul molt gran per vosaltres com a alumnes. I també la nostra notorietat ha fet que puguem tenir alguna aparició a TV3. En aquest cas, jo mateix com a professor vaig participar en un documental que parlava de l'art i l'educació i com l'art està revolucionant l'educació. I un documental on es visibilitzava el procés de creació d'un espectacle i els nostres alumnes hi participaven, que era l'espectacle que us he comentat abans del Teatre Nacional de Catalunya. Aquesta va ser una cançó que aquests dies confinats que hem viscut van fer els nostres alumnes. És simpàtica, us ensenyem una mica per damunt. No que hagut massat, no que hagut de buscar les espines. Lentament, no que hagut de buscar Bueno, ens fa gràcia compartir amb vosaltres el treball que continuem fent aquests dies malgrat estiguem confinats, perquè els alumnes estan molt estimulats a seguir treballant. I també ens agrada molt copsar l'opinió dels alumnes i aquí us deixem opinions d'exalumnes que realment serveixen per fer-nos la idea real de que aquest batxillerat escènic, que és el que es deia a l'inici de tot, emoció i aprenentatge, realment es fixa i acaba sent una etapa inoblidable per molts alumnes. Aquí veieu opinions a Instagram on alumnes demanen fins i tot poder repetir el batxillerat escènic pel record que en tenen i l'experiència viscuda. El Departament d'Arts Escèniques el formem quatre professors, professora de moviment, la Berta, dos professors de música, la Maria i el Rubén, i jo mateix com a professor especialista en teatre i cap de departament. I ja només dir-vos que moltes gràcies i deixar-vos aquest petit comiat que crec que és molt bonic i molt maco dels propis alumnes, on es treballa el llenguatge de signes a partir d'un poema de Joan Brossa. Ja està, amb aquestes imatges espero que us hagi quedat clar el batxillerat escènic i que us esperem amb els braços oberts per viure emocions que realment per nosaltres també seran inoblidables. Moltes gràcies a tots i a qui vulgui ens veiem al batxillerat escènic de l'Institut Ramon Berenguer IV. Moltes gràcies a tots.